el patrimoni jo crec que és el que ens han deixat els avantpassats, un llegat, no? És un dels legats més importants que ens han deixat els nostres avantpassats. Aquí jo soc d'Almacelles i considero que el patrimoni d'aquí del meu poble és molt interessant. Diguéssim que és el que nosaltres estem treballant per a que el dia de demà puguem disfrutar o tindre-ho. Bueno, crec que és algo de tots nosaltres i que hem d'intentar conservar per tindre'l molts anys. Penso que el més principal d'aquí és el centre històric, perquè és on va començar la vida del poble. A mi el que m'agrada molt d'Almacelles és la casa que han restaurat, que és Casa Clara. És una cosa que sempre que passo me fa xoca perquè sempre he estat veïna d'aquest carrer i he seguit la història així al llarg dels anys. Per mi, el patrimoni que més m'identifica amb Almacelles és el Vilot i el Tossal. Per mi és el que més penso que m'identifica, o que identifica Almacelles per mi. Perquè hi ha moltíssima història aquí. A part de que s'ha de conservar-la, és bé que ho sàpiguen els nostres fills. I que penso que tenim que cuidar i que intentar que arribi a les properes generacions. Un dels grans patrimonis d'Almacelles és el seu centre històric, declarat Bé Cultural d'Interès Nacional, a través de la màxima distinció i protecció que dona el Govern de la Generalitat de Catalunya. Durant el 2003, l'Ajuntament d'Almacelles inicia la recuperació del seu centre històric amb la creació del primer catàleg d'edificis a protegir. Des d'aleshores, s'han redactat i aprovat lleis específiques que pretenen protegir i recuperar el centre històric i, alhora, impulsar polítiques de restauració, investigació i difusió. L'Ajuntament d'Almacelles atorga subvencions als propietaris dels edificis del centre històric perquè es puguin reformar les seves façanes i immobles i, d'aquesta manera, el centre històric retorni al seu esplendor original. Un esplendor que ha estat deteriorat amb el pas del temps i, de vegades, amb reformes arbitràries. L'Ajuntament també ha sol·licitat subvencions a altres administracions per tal de recuperar la plaça de la Vila i els seus eixos principals. Amb la reducció del seu trànsit, la plaça ha tornat el protagonisme als seus vilatans, donat que ara és més fàcil organitzar-hi desfilades, festes, jornades, fires, mercats o simplement poder-hi caminar. El centre històric s'ha convertit en un espai que permet que tots els habitants gaudeixin de la seva vila. El principal objectiu de potenciar el patrimoni d'Almacelles és que la seva gent pugui participar del mateix. El centre històric d'Almacelles és el cor de la vila, l'essència i testimoni de la seva creació. No només és un símbol del passat, sinó que és el present i el futur d'Almacelles. Un clar exemple és la reforma de Casa Clara, que alberga la seu de diferents entitats de la vila. A banda d'aquest edifici, ja s'han reformat més d'una dotzena de façanes i d'altres es troben en ple procés de restauració. El 2013 s'inaugura el Museu Josep Masdordal, el Museu d'Arquitectura i Urbanisme d'Almacelles, amb l'objectiu de donar a conèixer la singularitat, història i urbanisme de la vila. L'esforç per recuperar i mantenir el nostre patrimoni també té un espai reservat al museu, mitjançant exposicions permanents i temporals que poden visitar tant els nostres vilatans com els habitants d'altres poblacions. Des del Museu Masdordal també s'ofereixen visites guiades per tal de donar a conèixer el centre històric. En pocs mesos, el Museu Masdordal d'Almacelles ja s'ha convertit en un referent que ens ajuda a comprendre la nostra història. Malgrat tot, sabem que resta molt per fer i que hem de seguir treballant, tot preservant el nostre patrimoni i alhora continuant amb projectes com el de les reformes dels vials secundaris, amb la voluntat d'eixamplar les voreres, millorar el ferm i incorporar nou mobiliari urbà. Des de l'Ajuntament d'Almacelles, donem les gràcies als seus vilatans per compartir i ajudar-nos a la recuperació i divulgació del nostre patrimoni.